Mentre la Unió Europea mostra el seu interès per la gestió i resultats del Pla d'Eficiència Energètica en enllumenat públic de la Diputació de València, sol·licitant al president rus que acudisca a la pròxima trobada europea d'ajuntaments per explicar els resultats obtinguts, els alcaldes valencians fan balanç i mostren també les seues opinions. En dades ja quantificades, 194 alcaldes dels 216 consultats han valorat positivament el pla, així com els seus registres d'estalvi, segons es desprèn del testimoni directe d'estos alcaldes que han informat la Diputació de València. Un projecte que està funcionant, tot el que suposa millora en el que és l'ahorro i el gasto, això ens ve molt bé, i a més és una cosa tan important com el tema de l'alumbrat. Beneficis del poble, però també a la societat. Contaminarem menys. Sí, jo crec que és una bona idea buscar les noves fórmules per a consumir menys de tot. Este projecte ha fet que l'Ajuntament no tinga que tancar ningú servei al ciutadà perquè aquests diners s'han aprofitat en això, en poder continuar prestant el servei del dia a dia als ciutadans. Tots estos edils, repartits per la província de València, pertanyen a ajuntaments governats per partits de diferent signe polític. Igualment, tots estos consistoris es refereixen a les distintes empreses que vam triar: el Corte Inglés, Inelcom, LED i Spa, Marinador i CICE. Como es lógico, cada una de esas firmas ha utilizado la red de agentes comerciales de la que la Diputación no tiene absolutamente nada que decir porque no hay ninguna persona vinculada a esta corporación. Y cada una ha llevado a cabo estrategias comerciales que le han parecido. El éxito ha sido total porque gracias a este programa se han conseguido que 219 pueblos de la provincia ahorren al año 15 millones de euros y dejemos de emitir 14 millones de toneladas de CO2. En total, han sigut 194 alcaldes de la província, dels 216 consultats, els que han donat suport en la seva valoració positiva als avantatges del Pla d'Eficiència Energètica en enllumenat públic per mitjà de la instal·lació de peretes LED en els seus municipis, que es plasma en estalvis energètics d'entre el 15 i el 75% del consum elèctric anual i estalvis econòmics d'entre 10.000 i 300.000 euros, el que suposarien uns 15 milions en total a l'any. La factura que han tingut l'Ajuntament d'Algemesí a final de l'exercici 2013 ha sigut d'un ahorro de 160.000 euros, tinguent ficat només que un 25%, un 30% de bombilles. Enguany l'ahorro serà pràcticament de 250.000 euros més i evidentment al 2015 que estarà ja tot el casc de la ciutat, edificis, també polígonos i entrades, que l'any que ve la repercusión será importante. Muy satisfecha y como siempre que digo, la Diputación, tanto con nuestro municipio como con otros, porque veo que el presidente continuamente está firmando convenios, pues la verdad es que para nosotros la Diputación es imprescindible y más actualmente la situación que estamos viviendo. La Diputació va realitzar una important inversió en esta iniciativa, un total de 20 milions d'euros en 2 anys, mentre que els ajuntaments havien d'aportar un total de 10 milions en 2 anys. La institució provincial va finançar el 66% i els ajuntaments van poder finançar la seva part a càrrec a un altre programa provincial, el PEPOS 2013. El programa d'eficiència energètica, oferit a tots els consistoris a través de la Central Provincial de Compres, va subvencionar l'adquisició de peretes LED de substitució directa dels llums actuals per a exteriors, la qual cosa ha permès a les corporacions locals estalviar en la seva factura elèctrica en este pla d'ecoestalvi i destinar aquests diners a millores i obres productives.